Jota Hernáiz patrocina este informatiu. El govern local afirma que la Fira i Festes de Gandia ha sigut un èxit. Celebració Gandia dels Àngels Custodis de la Policia Nacional. Crítica al mural de Diego As de Sant Francesc de Borja. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'ha felicitat per la participació massiva en la Fira i Festes, que omplia amb rius de gent cada racó de la ciutat i amb una important afluència en cadascun dels espectacles previstos. Un verdader èxit, assegura Prieto, sobretot pel que fa que han funcionat tots els dispositius habilitats en la Fira i Festes i no hi han hagut problemes. No puc més que felicitar-me per com ha anat esta Fira i Festes. Així tot bé, tots els dispositius que havíem preparat han funcionat i el més important, els ingredients han estat garantits per a que la Fira fora un èxit. Una excel·lent programació, un nombre ingent de ciutadans i de visitants pels nostres carrers, conquerint els carrers de Gandia, gaudint de la programació, fent seua aquesta programació que havíem preparat per a ells, i crec que amb tots els ingredients ens hem de felicitar per com ha eixit esta fira. Crec que és una de les millors fires que se recorda. En canvi, des de l'oposició, el PP considera que el model de Fira i Festes de Gandia és un encert quant a la celebració en cap de setmana i en dilluns festiu, proposta que va ser del Partit Popular, com ha volgut ressaltar el portaveu dels Populars, Víctor Soler. L'edil ha fet una valoració positiva d'estos dies de fira perquè després de la pandèmia ha servit de retrobament, el temps ha acompanyat i a més ha servit perquè negocis com l'hostaleria hagin pogut treballar bé. Esta és la reacció quant a l'ambient que s'ha viscut al carrer, però el portaveu del PP ha afegit que la valoració completa d'esta fira i festes la podrà fer quan conega el cost global que han tingut estes festes. Víctor Soler considera que ha de fer-se el balanç en funció dels diners públics que s'han invertit estos dies. Per cert que la màxima autoritat de Gandia també ha realitzat un balanç de l'any jubilar que precisament ahir posava el seu punt i final amb el tancament de la Porta Santa en la Col·legiata de Gandia. José Manuel Prieto assenyalava que hem sigut testimonis d'una programació de primer nivell durant estos mesos. Apuntava el socialista que encara que ja hagi finalitzat l'any jubilar, les conseqüències positives per a la ciutat continuaran succeint-se. Ha conclòs l'any jubilar, era una commemoració litúrgica però també cívica i això ha servit per a bastir una programació molt interessant, una programació cultural de primer nivell, de primer ordre, però també una programació protagonitzada per les nostres entitats i institucions. Vull felicitar a aquest comitè municipal de l'any jubilar on tots els col·lectius i el nostre Departament de Política Festiva han organitzat tot el conjunt de programació, però vull agrair també a tots aquells que ens han ajudat a engrandir i enaltir un any que també deixa resultats que començarem a veure a partir d'aquestes dates, perquè ha acabat el calendari de l'any jubilar, però no han acabat els resultats i les consecucions, el que hem aconseguit en aquest any jubilar. Per cert, des de l'any jubilar encara estan pendents dos importants assumptes, declarar bé d'interès cultural la visita del sepulcre i la restauració del campanar de la Seu. Una Gandia repleta de gent gaudint de la gran quantitat d'activitats programades i els diferents espais. Eixa ha sigut la nota habitual estos quatre dies de Fira i Festes a Gandia. Una Fira i Festes que el regidor de Seguretat Ciutadana, Nacho Arnau, ha valorat ja Radio Gandia i qualifica de magnífica. Arnau destaca la gran participació i molt especialment que a més s'hagi desenvolupat sense incidències greus. L'edil Nacho Arnau ha destacat el dispositiu policial amb presència en el parc de la festa, el Maria Enriquez o la Guàrdia Civil per a regular la massiva entrada de persones a la ciutat. Finalment, el regidor de Seguretat Ciutadana ha volgut felicitar les forces de seguretat i tècnics municipals per esta exitosa edició de la Fira i Festes. De la jornada d'ahir, dia gran en honor al patró de la ciutat, cal destacar l'acte cívic institucional que va tindre lloc al matí en el Palau Ducal i amb el qual des del consistori es va voler agrair i reconèixer la tasca de diferents entitats. En concret, enguany es va realitzar un reconeixement especial a 21 comerços de més de 100 anys de la ciutat, com la corseteria Romaguera, Casa Colau, Casa Pastor o la farmàcia Ignacio Martínez, entre d'altres. Igualment es va reconèixer a la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, FAES, per liderar un projecte comú i donar veu a l'empresària de la comarca i també rebien el seu reconeixement l'equip de bombers de rescat de Gandia, recentment proclamat campió del món. Així com les dues associacions d'ucraïnesos de la nostra ciutat, Ucraïna, Unes Corts i Associació d'Ucraïnesos de Gandia. En
És una obra no encertada des del punt de vista artístic. És un bon artesà, però un artista mediocre que ha realitzat una obra que no està a l'alçada de les circumstàncies. Eixa és la valoració que fa del mural de Diego As, amb Sant Francesc de Borja com a protagonista, el professor de la Politécnica i historiador expert en la família dels Borja, Santiago Laparra. Durant la seva participació en el nostre directe ahir en Telesafor de la processó en honor al Sant Patró de Gandia, Santiago Laparra va assenyalar que aquest mural és una còpia d'una escultura del segle XVIII de Sant Francesc de Borja que es conserva en el Palau Nacional de Mafra, prop de Lisboa. Santiago Laparra assegura que no dona la imatge que hauria de donar, entre altres qüestions, afegís pel seu hàbit de jesuïta, perquè quan va ingressar en la Companyia de Jesús mai va estar en Gandia. La imatge relacionada amb la ciutat és la de Duc. Ha fet una obra no massa a l'alçada de les circumstàncies per moltes raons, entre altres, perquè és una còpia directament d'una escultura que es conserva en una escultura de Sant Francesc del segle XVIII que es conserva en el Palau Nacional de Mafra, a prop de Lisboa, i lamentablement no dona la imatge que deuria donar. Cap gandià, cap del segle XVI, de l'època de Sant Francesc de Borja, va veure a Sant Francesc en Gandia passejant pels seus carrers amb l'hàbit de jesuïta. Cap, mai. Ell, quan va ingressar en la Companyia de Jesús, mai va estar així. Aleshores, la imatge icònica de Sant Francesc en relació a Gandia no és la de jesuïta, ni tan sols la de sant, sinó és la de duc. La comissaria de la Policia Nacional de Gandia ha celebrat este migdia el tradicional dia del patró, els Àngels Custodis, un acte que enguany ha tingut lloc en el Palau Ducal. Un lloc emblemàtic, ja que acaba de finalitzar l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Un esdeveniment que ha comptat amb la presència de diferents autoritats municipals, presidides totes elles per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, a més d'una nodrida representació dels agents de la Policia Nacional, amb el comissari Carlos Holgado Pascual al capdavant, que ha fet la seva primera intervenció a Gandia amb motiu d'esta festivitat. Somos un cuerpo policial cercano y sensible que ahora más que nunca ha intensificado su faceta humanitaria y asistencial estando más cerca de los colectivos más vulnerables de nuestra sociedad. Los menores, las personas mayores, las mujeres víctimas de violencia de género y sexual, que han encontrado a la Policía Nacional un plus de protección. La Policía Nacional, con casi dos siglos de historia, ha basado su continuidad en el capital humano, motivo por el cual me dirijo a nuestros compañeros de segunda actividad y jubilados, recordándoles que siguen formando parte de esta gran familia policial. Vicente Monzó, sigues siendo esta siempre tu casa. A l'acte també han acudit els càrrecs de la policia local de Gandia, amb el comissari cap José Martínez Espasa, o cossos de seguretat com la Guàrdia Civil, representants de l'exèrcit, a més de diferents col·lectius de la ciutat, com ara les Falles, la Setmana Santa, Creu Roja, Càritas, etc. Després de la imposició de distintius i lliurament de diplomes de reconeixement, l'alcalde Prieto destacava el treball de la Policia Nacional com a garants del respecte a la llei. Habéis afrontado nuevos retos. Habéis trabajado con tesón y sentido del deber y habéis cumplido, por encima de todo, con vuestra vocación de servicio público. Y lo habéis hecho con generosidad y de manera coordinada y conjunta entre todos los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, trabajo al que también contribuimos desde el Ayuntamiento de Gandía, como garantes de la protección de nuestros ciudadanos, del desarrollo de las libertades y del crecimiento como ciudad, con la seguridad jurídica, el respeto a la ley y la protección de los valores de tolerancia y de convivencia como estandartes. L'Ajuntament de Gandia aplicarà bonificacions i està estudiant la possibilitat d'allargar la duració de les concessions a les empreses adjudicatàries de serveis d'arena de la platja de Gandia. Un procés que englobaria xiringuitos, empreses d'activitats esportives, recreatives o lúdiques. El govern local vol oferir avantatges a aquestes empreses del sector turístic que s'han vist perjudicades durant la seva concessió per les restriccions per la pandèmia d'anys anteriors. L'edil de turisme, Vicent Mascarell, ha confirmat que ja s'han aplicat bonificacions de manera proporcional a algunes mercantils amb el vistiplau de demarcació de costes. Des de l'executiu municipal consideren que el sector turístic és importantíssim i clau per a la ciutat i volen aportar facilitats. El regidor socialista ha recalcat que cal tindre empatia amb els sectors perjudicats. Hem intentat tindre empatia en el sector turístic d'esta ciutat, donant-los facilitats, ajudant-los, arbitrat ajudes directes que no ha fet ningú ajuntament a hotel i a hosteleria, cedint-los més espai públic, intentant ser conscients de que ha sigut el sector que més ha patit.
I efectivament, com donant allà quan podia ser o participant en que els canons foren d'una forma paulatina. I ho hem fet en tots, en els xiringuitos, en els serveis i en altres serveis adequats. Recopilació, restauració, adaptació i gravació de 8 peces musicals relacionades amb la història de Gandia, entre les quals molts himnes, com el de la Junta Local Fallera, l'himne a Sant Nicolás o el de la Fideuà. És un treball realitzat des del Centre Professional de Música del Grau de Gandia, Districte Marítim. Un treball que va sorgir després de la idea de millorar l'himne del Club de Futbol Gandia pel seu 75 aniversari i s'ha volgut aprofitar diverses efemèrides per incloure altres peces i himnes. Són 8 en total i pròximament veuran la llum després de la gravació realitzada fa un parell de setmanes. Les peces són Beatus Noster, dedicat al Beat Andrés Ibernón, la Delicada de Gandia i els himnes de Gandia, del Club de Futbol Gandia, de l'Units pel Bàsquet Gandia, de la Junta Local Fallera, himne a Sant Nicolás i el de la Fideuà. Se empezó por el himno del Club de Futbol Gandia, en la búsqueda y captura de esta partitura, y después ya de los otros himnos que estuvimos pues, tirando del hilo para ver, ya que se hacía el esfuerzo, grabar otras piezas musicales que representativas para la ciudad. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.